jo no crec que pensés que 119 anys després el club seria com està, que és un club fort, que porta molt de temps a primera, que té una afició que molts clubs es agradarien tindre, no? I que tenim una tradició de fe, d'ambició, d'humilitat i de treball, que som un exemple d'alguna forma dels valors esportius que es tenen de treballar al futbol.